Doncs, a veure, ja de ben petita m'agradava molt tot el que és l'electrònica i tocar els aparells, saber com funcionaven. Llavors vaig decidir estudiar formació professional de la branca d'electrònica industrial, que en aquella època no era molt habitual que les noies estudiéssim carreres tecnològiques. Vaig decidir fer un canvi de professió, vaig estudiar un curs de programació en Visual Basic i vaig poder entrar a una gran empresa, una farmacèutica, on em van ensenyar tot el que és la programació que estic fent ara. Vale? Llavors, a partir d'aquí vaig passar per diferents laboratoris, sempre en els departaments de TIC, i he arribat fins a aquest departament de TIC on estic ara, que no hi ha cap més noia, tampoc, evidentment. En aquest departament on estic ara, la veritat és que m'han acceptat molt bé i estic molt a gust treballant aquí.